Aquí jugarem una partida molt especial amb presentadors de TV3 i de Catalunya Ràdio. Aquí seràs el primer a conèixer la nova programació de TV3. Aquí començarem un punt de partida amb novetats, il·lusió i bon humor. Javier Estrada, Òscar Dalmau i Roger de Gràcia presenten Punt de Partida a TV3 divendres a la nit.